Sí. El sant de la nit. Ja us ho fem. Hola. Hola, Carlos i Chiquino. Com està? Quina emoció. Tots per vostè. Per felicitar-la, que fa anys, 99 anys, no? Molts anys, molt. Un plaer de conèixer. Una jove organista de 99 anys. Bueno, no conec una. Són res, oi? Res. No són res. Doncs el que li volíem dir és, la volíem felicitar. L'any que ve farem l'any, el centenari del seu naixement i organitzarem un any en commemoració de vostè. Ja estarem morta i enterrada. No. Del cel i l'estrella. I la tercera cosa que li volem dir és que posarem els diners que fan falta per acabar l'orgue de Sant Felip Neri. Sí. El sant de la nit. Ja us ho fem. Ara per dir, no em dimitis. Per fer-li un bon regal i perquè pugui veure complert un dels somnis. Ja puc morir tranquil·la. El dia a dia és matinejar-me. I llavors està tot negre. I em poso a estudiar sense motor, naturalment. No podia ser que veïns sentíssim ni una nota. A les 8 en punt es mor. Bueno, a les 7 faig una pausa i m'haig un bombo. Torno a posar-me a estudiar. Llavors em dutxo. I a les 12 en punt diner. Després, crucigranes. Bon dia, la mitja humanitat. I després, Migdiada? dormo. Miro per la palabra i... Sí, la palabra. Ara penso qui guanyarà, la Rosa o el Nano. I a dormir, i a les 10 a dormir. A més, a 30.